us proposo una manera divertida de treballar construcció de frase amb targetes i un joc d'atzar. Jo, en el meu cas, he triat els monos locos i targetes on hi ha diferents membres de la família realitzant alguna activitat. Com hi juguem? Situem el joc a la taula i al costat les targetes que jo tinc interès de treballar. Llavors, què farem? Primer de tot, explicarem que una vegada cada un, abans de tirar el dau, el que farem serà agafar una targeta, mirar, pensar i explicar què està fent el personatge. Per tant, en aquest cas, jo diria: el nen pesca. I una vegada ja he fet la construcció de la frase, ja puc agafar el dau, tirar, m'ha sortit el rosa i estirar el pal de color rosa. Oh no, me n'ha caigut un! Un mico. Ara passaré el torn. Et toca. I el següent jugador, el papa, la mama, la germana gran, agafarà una carta, mirarà, pensarà i dirà: el nen juga a pilota. I després ja podrà agafar el dau, tirar-lo, rosa, i estirar el pal de color rosa. Hola, t'ha caigut un mono! I se'l quedarà. I així successivament, fins que hagin caigut tots els micos. Compte, perquè si veiem que l'infant ja comença a estar neguitós i es comença a moure i preveiem que l'infant no acabarà l'activitat, el que fem és nosaltres advertir i dir: una tirada més i acabem. I d'aquesta manera sempre marquem l'inici i el final del joc i evitem que el nen abandoni. I una altra cosa molt important a l'hora de construir la frase és usar el verb correctament. Per exemple, en el cas de "el nen pinta l'elefant", el que no farem servir serà el verb estar, que moltes vegades, per costum, el posem i diem: el nen està pintant l'elefant. Si usem el verb estar, el que fem és allargar encara més la frase. Mireu, eh? El nen està pintant l'elefant. 5 paraules. El nen pinta l'elefant. 4 paraules. Oi que hem dit el mateix? Oi que el significat és el mateix? Per tant, si nosaltres el que volem és facilitar la feina a l'infant, el verb estar no el posarem. Posarem pintar. I en castellà, a més d'allargar la frase, també allarguem el número de síl·labes del verb. El niño está pintando, 3 síl·labes. El niño pinta, 2 síl·labes. Per tant, aquí fem la paraula més llarga i no ens interessa. Anem a facilitar la feina a l'infant. El niño pinta. Juguem?